Bon vespre, imatges d'avui del Pla de Mallorca de Petra amb aquest dia de primavera amb una temperatura màxima que en aquest indret s'ha enfilada fins als 21 graus amb vent que en general bufava feble, no ha passat dels 20 km per hora i amb aquest cel, com veiem, pràcticament destapat, amb aquests cerros i poqueta cosa més a comentar, una jornada tranquil·la, un cap de setmana plàcid, el que han tingut arreu de les illes i començarem la pròxima setmana d'aquesta mateixa manera, però com ja ha passat aquesta setmana, tindrem canvis, sobretot a partir de dimecres. Ara ho comentarem repassant fotografies i imatges amb aquesta primera del litoral de Manacor, des de Domingos, fixeu-vos amb aquesta aigua espectacular, aquest cel també destapat. I si anem cap a l'interior de l'illa de Mallorca, mateixa situació, fixeu-vos amb aquests cirrus, com comentàvem, que han estat presents arreu de les illes, també des del ponent de Mallorca podíem veure aquesta situació, o també amb aquests sementers que ens diuen que és primavera. Des de Manacor, situació calcada a les fotografies anteriors, o des de l'extrem nord-est de Mallorca, el far de Cap de Pere, podíem veure aquesta situació. Avui es veia molt bé l'illa de Menorca des d'aquest indret. Bona visibilitat la que teníem durant aquesta jornada. I anant cap a Formentor, fixeu-vos, situació marítima tranquil·la també que enviarà, sobretot en vista dimecres, dijous. Segurament costarà més de veure aquestes imatges amb gent a la platja perquè davallarà i bastant la temperatura. I ja vam amb una posta de sol des de Sant Bou a Menorca, amb una jornada que allà també ha estat més que plàcida. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat, repassant, com dèiem, aquesta situació, aquest diumenge amb aquest pas de núvols alts, sobretot el dematí i migdia, el cap vespre en quedaven a punts de Mallorca. En general, la resta de l'arxipèlag i el cel s'han anat destapant, tempestes que creixien cap a punts del sud-est peninsular, però poqueta cosa més a comentar. De moment, com dèiem, continuem amb aquest anticicló situat pràcticament damunt de l'arxipèlag, un anticicló que ens afecta a tota la Mediterrània. Veiem aquesta previsió pel que fa al mapa isobàric, com dèiem, aquest anticicló situat entre el sud d'Itàlia i també Grècia. Per altra banda, anticicló cap en el sector de l'Atlàntic. I pendents d'aquesta línia frontal, ve acompanyada de molt d'aire fred, es va desplaçant de nord cap a sud, i per dimarts, migdia, aquesta línia frontal anirà arribant cap en el sector del Cantàbric, Pirineus, amb nevades en aquell indret per damunt dels 700-800 metres. Per tant, això ens indica la quantitat d'aire fred que ens arribarà aquestes pròximes jornades. I posteriorment ens afectarà aquesta línia frontal. De moment és primavera, per tant, ho dèiem així, de moment, però és que no arriben grans precipitacions, però sí que qualque ruixat han de tenir entre dimecres i, sobretot, dijous. Veiem aquestes temperatures, aquesta situació de temperatures per aquestes pròximes jornades, que, com dèiem, començaran a baixar a partir de dimecres. De moment demà, termòmetres sense canvis, o lleugerament superiors, sobretot cap a punts del ponent de l'illa de Menorca. En general, xerrarem de sol. Com ha passat avui, pot haver qualque nigulat alt, poqueta cosa més, i vents de llevant que bufaran de manera feble. Xerrarem de marejol, només qualque redol de maró, cap a punts del llevant de Menorca. Mateixa situació per Mallorca, situació marítima més alterada a punts del llevant, però la resta xerrarem de marejol. I en general d'aquest sol hi pot haver qualque boirina demà a punts de l'interior de l'illa de Mallorca. No arribarà ni boira i després xerrarem d'aquest cel estirat. Menys núvols que els que han tingut avui, com qualque pinzellada de núvol. I tranquil·litat a Eivissa, Formentera, temperatures que tampoc canvien gaire, valors màxims de 21, 22, fins i tot 23 graus cap a l'interior de l'illa d'Eivissa, més baixes cap al litoral de Llevant, també cap a punts de Formentera. Situació marítima per demà, marcada per aquests vents en general de Llevant, més aixalocats en el quadrant de Menorca, i amb cops que poden arribar a força 3, fins i tot qualque redol de força 4, cap al sud de Cabrera, xerraríem aquí, fins i tot de maró, amb ones de 60-70 centímetres d'altura, i la resta tindrem marejol. Veiem la situació per aquestes pròximes jornades pel que fa a la temperatura a 1.500 metres.
Avui diumenge en torn d'aquests 10 graus, demà continua aquesta situació, fins i tot dimarts pujaran fins als 11-12 graus en 1.500 metres. Ens arriba aquesta línia frontal amb vista a dimecres cap vespre. I què farà? Fixeu-vos, caiguda en piquet d'aquests termòmetres i entre dijous i divendres valors de 0 graus en 1.500 metres, per tant, una davallada de 12 graus. Això es traduirà també amb un descens de les temperatures a nivell de superfície. I fixeu-vos, aquests valors previstos per aquestes pròximes jornades en aquestes poblacions. Anem a veure aquest gràfic i comprovarem, com deim, aquesta davallada de les temperatures màximes, xerrant. En aquest cas, començant a Sant Francesc, Formentera, valors màxims de 20-21 graus aquests pròxims dies i a partir de dimecres cau el termòmetre en torn dels 15 graus. També cap en el sector de Santa Gertrudis, màximes que estaran situades en torn dels 20 graus i davallant fins als 14. Més significatiu serà aquest descens en el cas d'Ariany, interior de Mallorca, màximes de fins a 24-25 graus podríem arribar amb vista a dimarts, però dijous temperatura màxima de 14 i situació bastant semblant en el cas del Mercadal, fins i tot a Menorca, amb la tramuntana, aquestes temperatures màximes es situarien entre els 13-14-15 graus, per tant, ambient fresquet, que es veurà augmentat per aquesta sensació de fredor per mor d'aquest vent de tramuntana. Tot això, amb aquest salt que encara tindrem dimarts, sobretot de matí, puja la temperatura, com dèiem, començaran a arribar núvols a partir del capvespre, seran més significatius en vista dimecres, fins i tot ja amb possibilitat de qualque brusca bastant local. Comença a davallar el termòmetre dimecres capvespre, entra la tramuntana, bufaran cops forts, sobretot el de matí de dijous, i amb aquesta possibilitat de pluges, de ruixats a qualsevol banda de l'arxipèlag, i el que comentam, amb aquest ambient bastant fresquet. Avui, per acabar, ho fem amb imatges des de la Xina, concretament del nord-est de la Xina, amb aquesta pluja d'estels. Que vagi bé.